Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Mor un altre treballador en les obres del futur Palau de Justícia de Gandia. 3 anys i mig de presó per a l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró. Nou accident laboral en el futur Palau de Justícia de Gandia, amb una nova persona morta. Les obres que estan desenvolupant-se en aquest edifici, en el districte de Santa Anna, ja tenen una nova víctima. En aquest cas, un home que ha caigut des d'una altura d'un primer pis. Els fets s'han produït sobre les 13 hores, quan un operari que es trobava realitzant treballs s'ha caigut des de la primera planta de l'edifici per causes que encara es desconeixen. Fins al lloc dels fets s'ha personat de forma immediata agents de la policia local, que han procedit a efectuar la reanimació cardiopulmonar, funcions per a les que estan formats. Pràcticament al mateix temps acudien també 2 patrulles més de la Policia Nacional i posteriorment els serveis sanitaris, amb personal mèdic d'un SAMU. Després d'estar més d'una hora intentant estabilitzar-lo, finalment no ha sigut possible i es donava oficialment per mort passades les 2 de la vesprada. Les autoritats judicials han decretat l'alçament del cadàver i el tancament de l'obra, fins que es realitzi una inspecció que determine si és possible proseguir amb els treballs. Recordem que este és ja el segon accident laboral que es registra en el futur Palau de Justícia. De fet, el passat mes d'agost, un altre treballador queia, en este cas, d'una altura de 10 metres i resultava ferit de gravetat. En este primer cas, el treballador es trobava realitzant treballs en el segon pis de l'enorme estructura que conforma el futur edifici i faltava passar uns dies en l'hospital degut a la gravetat de les ferides. L'Audiència Provincial de València ha condemnat a l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, del Partit Popular, a una pena de 3 anys i mig de presó per malversació en l'adjudicació de serveis de comunicació audiovisual entre els anys 2012 i 2015 a l'empresa Comarcal Televisió. En la sentència, el tribunal li condemna com a autor d'un delicte de malversació i, a més de la pena de presó, li reclama el pagament de la indemnització conjunta i solidària al costat de l'empresari de Comarcal Televisió, Ricardo Faura, de 135.000 euros a favor de l'Ajuntament de Gandia. Faura també ha sigut condemnat a 1 any i 9 mesos de presó com a cooperador necessari en aquest assumpte. El tribunal imposa a l'exalcalde Torró, que també era en el seu moment president del Consell d'Administració d'IPG, una inhabilitació absoluta de 6 anys i 6 mesos. D'igual manera, l'Audiència Provincial absol a les 5 altres persones que estaven encausades en el procediment. De manera explícita, la decisió judicial cita a Comarques Centrals Televisió en qualitat de responsable civil subsidiari al pagament de la indemnització en cas que Torró i Faura no atengueren el pagament d'eixos 135.000 euros. És important assenyalar que, contra la resolució de l'Audiència Provincial, cap encara interposar recurs de cassació davant del Tribunal Suprem en el terme de 5 dies a comptar des de la seva notificació. La Junta de Govern de Gandia aprovava ahir una sèrie d'ajudes i convenis amb diferents entitats de diversos àmbits. El primer acord era per a l'Associació de Comerciants del Centre Històric, per un import de 15.000 euros, amb l'objectiu de col·laborar en les activitats destinades a la dinamització comercial en el centre històric. Pel que fa a Càritas Interparroquial, l'Ajuntament destina 30.000 euros a la cobertura del projecte social, a més d'altres 45.000 euros més per atendre a les persones sense llar. Esta última ajuda inclou la campanya davant les inclemències climatològiques i la gestió de l'atenció a este col·lectiu i a 3 situacions paregudes d'atenció integral, com ha indicat la delegada de Benestar Social de Gandia, Imma Rodríguez. Pel que fa a Creu Roja, s'ha aprovat una ajuda de 45.000 euros per a continuar amb les ajudes econòmiques d'emergència per a vivendes, a més de la gestió d'una vivenda de propietat municipal per a cedir en estància d'acollida a familiar en situació de precarietat. També es contempla la corresponent ajuda a l'Associació Bunyoleres Sense Fronteres, de 20.700 euros, així com 25.000 euros més per al Centre d'Acollida Francisco d'Assís.
Uns 40 expositors de Gandia i altres localitats de la comunitat valenciana mostraran la seva oferta formativa en la 21a edició de la Fira de l'Estudiant, que se celebrarà la setmana vinent en la capital de la Safor. La plaça del Tirant albergarà esta cita del 18 al 21 d'abril, on els estudiants podran obtindre assessorament sobre itineraris de diferents nivells educatius. Es preveu que acudisquen a aquesta fira uns 1.500 alumnes que podran conèixer les propostes de formació professional bàsica, cicles formatius del grau mitjà i superior, així com batxillerat de diferents especialitats, estudis universitaris o propostes de formació a distància. La regidora de Joventut, Lídia Morant, recorda que aquesta cita és una bona oportunitat per a conèixer tant l'oferta formativa com les eixides laborals d'estos estudis. L'objectiu principal de la fira, com diem, és informar i orientar a tots els joves sobre els itineraris formatius i les eixides laborals que acompanyen a aquesta formació. I bueno, tindrem molta oferta de la zona local i comarcal, i a més també tindrem diferents centres formatius de diferents punts de la comunitat valenciana que venen ací a donar la seva informació, així com formació a distància, ja que tenim, per exemple, també universitats a distància com la UNED o la UOC. Una fira de l'estudiant que enguany arriba amb algunes novetats com la visita a centres educatius, que serà de dimecres a divendres de 9 a 14 hores. Per part seua, la fira estarà oberta al públic de dimarts a dijous de 16:30 a 18:30 hores, i a més s'han organitzat diferents activitats com concerts o exhibicions de dansa, entre moltes altres. Convidar a tots els joves de la Safor i de la comarca i de Gandia que vinguin allí. El Consell també tindrà un stand allí muntat, de la qual podeu vindre també a informar-se de lo que fem, quines activitats teniu, quins cursos també tenim per a poder fer, que anem a treure-los ja, i també que n'hi haurà també diferents activitats allí, tipus concerts de música, exhibicions de danses, tallers de bunyols i demostracions de totes les escoles que n'hi ha. El binomi turisme-esport torna a estar present aquest cap de setmana a Gandia, i el fa posant a la ciutat en l'epicentre de l'atletisme nacional, ja que serà la seu de la primera jornada del Campionat d'Espanya d'Atletisme de primera divisió. Serà el dissabte i el diumenge a partir de les 17 hores en la pista Toni Herreros, i la ciutat té la sort de comptar en aquesta competició amb dos equips locals. Es tracta del Club Atletisme Gandia Alpesa i del Club Atletisme Safor Teica. A estos dos clubs els acompanyaran el Intec Zoití d'Aragó i el Aldara Lleida, la qual cosa suposa que el 50% de participants pernocten aquests dies a Gandia, donant de nou un impuls al sector hoteler. La regidora d'Esports, Lídia Morant, ha avançat que s'espera una participació aproximada de 150 esportistes i tècnics, i s'ha mostrat molt contenta per la participació de dos clubs locals en este campionat nacional. En total s'espera una participació aproximada de 150 esportistes i tècnics en l'esdeveniment. Dos d'ells, com dia, són local, però al voltant de la meitat d'aquests participants venen de fora, vindran a la nostra ciutat i se quedaran a pernoctar en Gandia per a poder participar en l'esdeveniment. Els entrenadors de tots dos clubs, Toni Puig i David Melo, s'han intercanviat elogis durant la presentació de l'esdeveniment i s'han desitjat sort. El tècnic del Club Atletisme Gandia Alpesa ha destacat el treball conjunt de les dues entitats en l'organització del campionat, mentre que en l'aspecte esportiu, Toni Puig espera no patir tant com la passada temporada. Automàticament els dos clubs es van posar a treballar conjuntament per a coorganitzar aquesta primera jornada de Lliga de primera divisió, el qual demostra una gran salut de convivència entre els dos clubs, com no podia ser d'una altra manera. Per part seua, des del Club Atletisme Safor Teica també han agraït al Departament d'Esports la seva implicació perquè les instal·lacions de Gandia acullen aquest campionat. En el terreny esportiu, David Melo ha assenyalat que les expectatives passen per estar en la final d'ascens. Agrair també al Servei d'Esports l'esforç que estan fent en la pista d'atletisme per la nova perxa que s'han portat, i estan intentant també que puguem tindre la pista en les millors condicions possibles per a fer aquest tipus de competicions. També felicitar el Gandia Alpesa també per la seva segona any consecutiu en primera divisió. Pense que és un orgull per la ciutat que dos equips tinguem en primera divisió masculins i un en el nostre cas també femení. Una crida des de la policia local de Gandia per a aquelles persones que durant estos dies acudixen a zones de muntanya habilitades amb barbacoes. Les típiques torraes són molt habituals durant estos dies passats de Pasqua i també de cara a este cap de setmana amb la festivitat de Sant Vicent. Una de les zones molt visitades és la de Marxuquera, on hi ha espais habilitats amb barbacoes.
La policia local demana tindre molta cura en el seu ús i, en cas d'estar precintades, no trencar el precinte i estar atent al nivell d'alerta per perill d'incendis forestals. D'altra banda, es mantindran els canvis en els camins d'accés i eixida a l'Alqueria del Duc per a facilitar el trànsit i que no es creuen els vehicles que arriben amb els que eixen de l'espai. Altra crida des de la policia local de Gandia ens situa en el cordó dunar de la platja de la Huir. Es demana respectar aquest espai que és ara zona elegida pel pardal corriol cama negre per a aquesta època de nidificació. El UNISP, el Basque Gandia i el Menjador Social de la Ciutat, amb Bunyoleres Sense Fronteres, uneixen esforços este dissabte 15 d'abril per una gran causa en l'últim partit de la temporada en Lliga Regular, Club Baloncesto Begastri, en el Isma Cantó Fórum. Este dissabte, els aficionats al bàsquet estan cridats a portar al pavelló aliments no perecedors, conserves i fruita, productes tots ells per atendre el menjador social. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.